El que faig? Doncs pues no ho sé, el que he fet tota la vida durant 40 anys, anar pegant bacs pels carrers, per damunt dels escenaris, i cantant i explicant les coses que m'ha explicat la meva gent, pues, llauradors i llauradores. Jo sempre dic que més les dones que els homes. Els homes, cans de batre, alguna xirigotada, però les dones un crac. El 90% que tinc jo de gravacions són dones. I cal dir que elles ho han conservat fins als nostres dies. Quan jo era jovenet, anava a la meva comarca, jo sóc de Xàtiva. La meva comarca és la costera, anava a Torrella, Llanera, Cerdà, a Llaunau d'en Fenollet, al Genovès, a tots els pobles, no? I anava pues, això, a la gent major, el tio Mileta, el tio Rosario, el tio Batiste, el tio Moreno, jo què sé, tota aquella gent que ja fa quasi 30 anys que s'han mort, i aquella gent és la que m'explicava totes les coses, i me'n recorde cada un qui és, i per què, i com, i anar passant. Ahmed Ouzani és un xic de Tànger, de Marroc. És un enamorat de les seues cançons, del seu folklore, i bueno, pues les casualitats de la vida que haver-vos conegut. A mi cal dir que sempre m'ha agradat la música àrab, perquè jo li trobo arrels. Ell, quan em va conèixer, me va dir que això és prou, a mi em va emocionar, me va dir, quan te sent cantar tu, sent cantar el meu poble. Han fet una fusió, que diuen ara, de les cançons semblants que n'hi ha en el nord de l'Àfrica a les cançons valencianes. Ells canten en àrab, nosaltres cantem en valencià, però és que no se'n va. Quan cantes el cant de batre, ell diu, Ahmed, què cantes? Pues, quan anàvem a plegar les olives, anàvem tal i això, i és que cal dir que és el mateix, és el mateix. Veus que ells t'obren els ulls i dius, sí, si el que tu estàs cantant jo ho sé també.